El Cinefòrum ha arribat una vegada més a diferents pobles de la Ribera Baixa. L'activitat està marcada per les noves tecnologies i estereotips que ens envolten. El que intentem és oferir un oci saludable, activitats diferents i que desperten un poc als joves. El que fem és un visionat del capítol i després fem el fòrum, no? Tenim una espècie de fitxa on fem unes preguntes i unes valoracions en què els joves tenen que dir la seva opinió. Aquesta acció s'ha iniciat en el mes de gener i romandrà fins març, passant per diversos pobles de la Ribera Baixa. Una activitat que té com a objectiu visionar pel·lícules o capítols en relació a les tècniques que ens lliguen i debatir perquè els més joves puguen ser conscients del que hi passa i donar una opinió constructiva. Este capítol, bàsicament, és un capítol que tracta sobre les noves tecnologies i les redes socials, les xarxes socials, i com la gent jove se relaciona. Actualment, la gent jove no sap viure sense un mòbil en la butxaca i estan constantment localitzats i constantment en comunicació. I les preguntes en el fòrum és, primer, saber quina és la seva percepció, si són conscients de que és un problema i que com podem abordar-lo. I això, pues, mitjançant els rols dels personatges del capítol, el que fem és traure el problema del mateix capítol a la vida real i fer que ells siguin conscients de lo que està passant. Gràcies a aquesta iniciativa, molts joves són conseqüents de la realitat. Jo crec que en general la gent jove cada volta és menys conscient de lo que té entre les mans, perquè les generacions que venim, que som un poc més majors, sí que hem vist el procés de quan no hi havia, quan comença a haver, i ara. Aquestes generacions han nascut directament en una tablet, o en un mòbil, o en una videoconsola, i clar, en l'internet. És una bona manera de posar-se en contacte amb ells i conèixer quines són les seues inquietuds per poder ajudar-los dins de les possibilitats que hi ha a la Mancomunitat.